La Llosa de Ranes ha celebrat per 5è any consecutiu una nova edició de la cursa contra el càncer, en la que han participat més d'un miler de persones i s'han arreplegat 3.000 euros, que es destinaran a la investigació que porta a terme el Servei d'Hematologia i Oncologia Mèdica de l'Hospital Clínic Universitari de València, que dirigeix la doctora Anna Lluig. El circuit de 4 quilòmetres i recorregut urbà, amb inici i arribada en la porta de l'Ajuntament del poble, ha estat ple de veïns grans i menuts. Inclús els gossos han format part d'esta marea humana de solidaritat, que s'ha iniciat amb la solta d'un centenar de globus rosa i va acabar amb una sessió de zumba. Es transcorreix per dins del poble, és una carrera que ha estat així en mia. És una carrera per dins del poble, és molt facileta, no n'hi ha pujadoretes i és assequible per tot el poble. Enguany ens hem quedat curts, n'hi ha 946 camises demanades i ens hem quedat molt curts, però han col·laborat en mocaorets, en pulseretes, en ulleres, en moltíssimes coses. En el manifest llegit per la regidora de Benestar Social es va advocar per informar, conscienciar, prevenir i diagnosticar de forma precoç, donar suport i acompanyar els malalts i a les seues famílies i promoure, a més, la investigació científica.